cada dia surt el sol, tant si plou com si no plou, i mica en mica omplirem la pica de cançons. Jo venia d'automoció i la veritat ha sigut bona experiència. M'ha pogut complementar bastant amb els meus coneixements que havia après fins ara també aquí a la Caparrella. Amb aquest cicle m'emporto experiència com a DJ i també com a productor musical. He après i m'he pogut formar com a mecànic, he après els coneixements que em fan falta i he pogut aprendre a l'empresa de profesionals de la marca. Es que es muy interesante porque aprendes tanto que es que no sé cómo describirlo. Aprendes en cuanto a componentes, en montaje, en creación de circuitos. He après moltes coses que no sabia, el que és programació, és molt important actualment. I bueno, també és el que és circuits, plaques, i això t'enganxa, o sigui, és molt guai aquest cicle, la veritat. Ha sigut una experiència molt bonica, la veritat, m'ha agradat molt. He conegut un món de la mecànica que pensava que m'agradaria, però no tant. I bueno, la veritat és que estic supercontent i vull seguir estudiant i estar en aquest món. Vaig entrar aquí que no tenia cap coneixement d'electromecànica y he sortit amb un contracte a la mà. Pues gracias a estos 4 años y a las horas de prácticas he podido conseguir trabajo. Jo també he estat els 4 anys aquí al centre i gràcies a aquests 4 anys i a les pràctiques he pogut treballar. Vaig trobar que era més complicat del que deia la gent, però al cap del temps, anant estudiant i esforçant-me, m'he donat compte que ha sigut més fàcil. Nos han ensenyat a ser todoterreno, a que pots tindre diferents circunstàncies y en tot vas traent. El mundo de la automoción, lo que está haciendo carrocería es algo increíble. Es un mundo que nunca acaba, lo que más aprendes y aprendes a diario, en cada momento, y es pura satisfacció. És que és un bon cicle i que si vas treballant i vas fent les pràctiques, podries anar a treballar, com a mi m'han agafat al taller de prácticas y estoy muy contento. Aprendes una cosa que te gusta, no es una cosa pesada, es algo que vas evolucionando tanto como mentalmente como que aprendes bastante más en lo que tú te gusta trabajar. Vaig decidir provar electromecànica ja que és un món que m'agrada. I ara a l'acabar aquest curs m'agradaria seguir estudiant el superior. Jo vinc del món laboral, vaig estar 16 anys treballant 8 de carrosser i 8 de xapista i volia aprendre més coses, no sé, tocar diverses coses de los coches, de mecánica, electricidad. He estado aquí 2 años y han sido llenos de experiencia, de nuevos modelos, ejemplos, un mundo totalmente diferente. Y la verdad es que me ha servido de mucha ayuda a las prácticas en una empresa. Sin duda lo que más me ha gustado ha sido editar con Photoshop y las animaciones sobre todo, y lo de hacer revistas, logos, en general ha estado todo muy bien. Me ha ayudado mucho porque he visto más de lo que sabía antes, me ha expandido mis horizontes. Vaig fer la selectivitat i la vida em va acabar portant aquí a la Caparrella a estudiar automoció, els gustos, per les aficions, i estic molt content. Doncs el meu pas per l'institut m'ha enriquit a nivell personal i a nivell acadèmic i m'ha fet millorar en els 2 àmbits. No? Algo així, una vaina així. Està mal dit o què? Queda molt sobrat o... Cada dia surt el sol, tant si plou com si no plou.